Ara. I per acabar, Carles... Però que tens un minut i mig. Vale, és que m'he estressat. Doncs, perdona, és que tenia com una mica... D'on surt DeepSeek i com ha aconseguit amenaçar ChatGPT? És aquest ChatGPT xinès, no? Manam? És aquest ChatGPT xinès. Es veu que sí. A veure, jo una vegada més he comprovat que en comptes de ChatGPT i DeepSeek s'hauria de dir cunyat NPI, perquè segons què li preguntes, saps què vull dir? Ni puta idea, no? S'ho inventa, s'ho inventa tot, que és pitjor. Saps què vull dir? Un cunyat mai calla. Tu li preguntes qualsevol cosa. Tu què en penses de la... Estem a un dinar familiar, tu i jo, tu ets el meu cunyat, eh? Sí. Tu pregunta'm a mi, tu què en penses de la fissió nuclear? Pregunta'm. Això és com tot. Això és com tot. Bueno, sí. Però diuen que el 2025 serà fatal per aquest tema. Serà fatal a nivell de què vols dir? De cunyats o de chatbots? No, ara està fent com de cunyat teu, saps? Perfecte. M'estava responent, m'estava ficant el paper. És que saps què passa? Que som tan bons interpretant que no sé quan és ficció, quan és realitat. Mira, a vegades per això diuen veritats com temples, els xats GPTs aquests i aquestes coses, perquè li he preguntat per què Gasoil Rovira és la millor opció per comprar combustible i com titulars m'ha dit qualitat del producte, preus competitius, servei al client i fiabilitat en el subministrament. Doncs veus? Amb això ja te'n pots anar a esmorzar tranquil, Quim Vila. Sí, tenim temps. Quan tenim encara? 5 segons. 5 segons, doncs, Carles, me'n vaig a esmorzar. Au, dios. Au, dios.